Quan entrem a la sala del videochat, el primer que veiem és això. La primera cosa que hem de fer és, a sota del nostre nom, que és la finestra on som, permetre l'accés a la nostra càmera i al nostre micro. Un cop hem permès l'accés, podem comprovar que funciona el vídeo i que funciona el so. Per estar segurs que tot funciona bé, tenim aquest botó de provar l'entorn. Aquí també donem l'accés i hi ha un diagnòstic que ens indica que el vídeo i l'àudio funcionen correctament i que la meva velocitat de connexió a internet és la correcta perquè la gravació sigui de qualitat. Hem vist que un cop hem permès l'accés han aparegut uns botons que abans no hi eren. Aquí tenim un candau que ens serveix per tancar la sala. Un cop hagi entrat totes les persones amb qui he de fer la videoconferència, tanco la sala i estic tranquil·la, estem tranquils perquè sabem que ningú entrarà i ens molestarà. Si us hi fixeu, al xat apareix immediatament un missatge indicant la meva activitat. Per exemple, que he tancat la sala. Però també em serveix el xat per comunicar. Per tant, puc comunicar amb el gest, amb la veu i també per escrit. Aquí tenim un menú que ens permet de triar en quina llengua volem veure la interfície. El botó que està al costat del candau és un botó per refrescar. Si es gela la imatge o si perdem alguna persona, el que sigui, podem refrescar aquí. Finalment, com gravem? Doncs veieu que aquí hi ha el botó de gravar. Quan decidim que volem començar a gravar, cliquem al damunt, confirmem que volem gravar i, tal com queda reflectit aquí, ha començat la gravació. Per tant, ara el que estem fent s'està gravant. El botó d'aturar ens serveix per aturar la gravació, però no és immediat i compta. No és un botó de pausa, és un botó per aturar-la. Per tant, si clico al damunt, de fet continua gravant i aquí he de prendre una decisió. Si decideixo aturar, llavors s'aturarà la gravació, però el que hauré gravat es perdrà. I si deso i tanco, es guardarà la gravació, però s'acabarà la sessió. Per tant, en principi, jo reconnecto, no hi ha hagut pausa, això és important, per tant s'ha continuat gravant. Si vull acabar la gravació, el que he de fer és fer servir aquest botó, guarda i tanca. Quan jo cliqui aquí, hauré de fer unes decisions i després sortiré i la gravació anirà de forma automàtica a la biblioteca de videochat, que és el videochat player. Una cosa molt important, quan treballeu amb videochat, ho heu de fer sempre, sempre, sempre amb cascos amb micro incorporat. Si no, el so torna a sortir pels altaveus i hi ha eco i la qualitat és molt desagradable i no funciona bé. Per tant, sempre, sempre amb cascos. Bé, ara vull acabar la gravació, llavors faig guarda i tanca. Confirmo que vull guardar i em demana un nom. Doncs, per exemple, li direm demo videochat. I aquí puc afegir el que jo vulgui com a descripció complementària. Posaré, per exemple, el dia d'avui, que és el 17 d'abril de 2015. I confirmo. Automàticament he sortit de la sala del videochat i he anat al videochat player, al reproductor, des d'on puc veure la meva gravació. I, molt interessant, si us hi fixeu, aquí està, demo videochat, jo, i, de fet, totes les persones que haguessin pogut entrar en aquesta sala. Per tant, els vostres noms quedaran aquí gravats. La data, l'hora i la duració de la gravació. La puc veure des d'aquí. Clico per veure-la
i aquí accedeixo a la gravació del que acabem de fer. Per veure-la, clico sobre Play. Un cop visualitzada, torno enrere i torno a estar al Video Chat Player. I ja està. Que treballeu de gust.